Jo no tenia cap intenció de parlar. A veure, jo només vull fer una advertència. La unitat a qualsevol preu no ens val. Aquests dies s'ha parlat molt d'unitat i s'ha parlat molt d'unitat per part de l'únic partit que tenia problemes amb un lema absolutament unitari. És a dir, aquells que eren els que estaven a la contra eren els que més reivindicaven la unitat. Per tant, vigilem que no ens enredin quan ens parlin d'unitat. La unitat ha de tenir objectius clars, l'important és l'objectiu. En aquest moment està claríssim que la mani és important, no tant perquè llegeixin d'aquesta mani des de Madrid, que això no ens importa un pito, sinó perquè nosaltres necessitem l'energia que ens dona una manifestació. Però aquesta energia s'ha de perllongar en un full d'acció clar, explícit, entenedor per tothom. És a dir, ja no podem anar a les eleccions del novembre pensant en el marc convencional que ha pensat sempre el catalanisme convencional. És a dir, què podem treure de Madrid? Ja no es tracta d'això, hem passat full, ara es tracta de dir anem a les eleccions per aconseguir passar pàgina i començar una història nova. I la nova història és el camí cap a la independència. Això ho tenim tots claríssim, no cal que ho aplaudiu, si sabem que estem tots d'acord. Escolta, jo tinc la sensació que m'he passat un any parlant amb gent com vosaltres i no he fet un sol independentista perquè tots ja ho eren. Per tant, som molta més gent de la que ells volen i diuen, com deien les velles cançons de la transició. Escolta, això ho tenim guanyat. L'únic que necessitem és confiança en nosaltres mateixos i un mínim d'estratègia política. És a dir, no ho espatllem. L'únic perill que tenim és que els catalans, sent com som, ho espatllem aquesta vegada també. Aquí estem en una cruïlla històrica. Mai Catalunya ho havia tingut tan bé, globalment, mundialment, europeïtzament. En tots els aspectes mai havíem estat tan a prop de la independència. Llavors jo l'únic que demano als catalans és no ho espatllem per tonteries. M'és igual que al davant d'una llista hi vagi una persona o una altra. Jo no hi aniré. No hi ha cap problema. Això no m'afecta. Ara, no ho espatllem per tonteries. Gràcies. Molt bé! Que vagi bé, bona nit i merci per haver vingut. Malauradament que també hi ha hagut una mica d'enrenou, però 205 persones quan n'hi tenia que haver només 180, doncs anem bé.